Hola nois i noies, en aquest quart vídeo us vull ensenyar una miqueta el tema de la il·luminació i de com simular que una textura està en 3D, d'acord? A veure, fixeu-vos, jo he repassat una miqueta el dibuix amb les textures i he anat agafant cada un dels pals, els he anat modificant una miqueta, de tal manera que ara quan tanco l'ull queda una coseta, una feina una miqueta més professional, d'acord? Tot i així, primer de tot he d'activar la capa multiplicat perquè es vegi el dibuix de sota i poder utilitzar doncs, una mica de guia el dibuix per sombrejar. Tot i que a vegades, com que he modificat alguns aspectes de la fusta perquè el dibuix no m'agradava del tot i com que finalment l'obra estarà acabada així, si convé podem deixar de banda el dibuix i centrar-nos una miqueta en el que són les cares on hi haurà llum i on hi haurà l'ombra. Per tant, fixeu-vos, de moment doncs, tenim això d'aquesta manera i ara farem que la llum vingui per aquest costat i per tant les cares que queden a la banda esquerra doncs tindran ombra. Llavors el que jo vull fer és fer una capa on posaré ombra i aquesta capa la convertiré en una màscara de retall. Amb el botó dret a sobre de la capa apreto i dic màscara de retall. Això el que farà és que només em pintarà els píxels que a la capa de sota estan pintats. Per exemple, si paro atenció, veieu que tot està buit, excepte doncs, la textura de les fustes. Doncs bé, si jo pinto aquí sobre, i ara ho faré de color negre perquè ho veieu molt, que sigui molt evident, si jo pinto aquí sobre, fixeu-vos què passa. Veieu? Només em pinta les zones on hi ha píxels. D'acord? Ho veieu, eh? I ara tiro endarrere perquè no és això el que vull fer. Però sí que vull que tingueu molt clar el que passarà a continuació amb aquesta ombra, amb aquesta màscara de retall. Tot allò que pinti, encara que em passi, si a sota no hi ha píxels pintats, no els puc transformar. Per tant, ara em fixaré doncs en les zones aquestes, que són aquestes cares d'aquí, una, també l'altra. Són les cares interiors, les faré més fosques. En aquest cas pujo també fins aquí, fins a la resta, sense anar gaire en compte, ja ho veieu. De moment faig d'aquesta manera. Selecciono primer totes les zones, vaig deixant per aquí, selecciono aquesta cara també. Seleccionaré també, a veure, abans de res, em moc amb el navegador, que em va molt millor. Selecciono aquesta cara d'aquí baix també, fins aquí a la resta. Tota aquesta part, diguem, la cara nord, que estaria fosca, i a més li he d'afegir, i ara per això vull pujar una miqueta, aquí m'he passat, però una mica aquí. Vull afegir-li també a la selecció tota aquesta part d'aquí, que estarà fosca, ha d'estar una miqueta més fosca, traient-li aquesta part d'aquí, allà on m'he passat, per tant, li trec aquest trosset, molt bé, segueixo sumant, vaig cap a baix, aquest d'aquí doncs també tindrà una ombra, que vindrà d'aquí fins aquí. Bé, aquesta part també l'he de treure, per tant resto. Deixaré un trosset aquí, deixo aquest trosset. I ara he d'anar pensant una miqueta doncs, com resolc l'ombra d'aquesta banda d'aquí,
aquesta banda d'aquí jo crec que sumar-li un trosset. Aquesta part també. Bé. Llavors em faltarà aquesta part d'aquí, que també ha d'estar fosca. Com que ha d'estar fosca, doncs entrarem fins aquí. Això s'ha d'anar a poc i fer-ho amb calma, perquè si no, no ens sortirà. Aquí necessito allargar una mica més. Perfecte. I aquesta part l'he de restar. Molt bé. I aquest tros també l'he de restar. Pot ser que ens haguem deixat algun tros. No passa res si ens hem deixat algun trosset, perquè podem tornar-hi. Però en tot cas, ara que tenim aquestes capes seleccionades, podríem mirar un moment aquí dalt. Aquesta zona d'aquí doncs, també l'hem de fer. Val. Tota aquesta part queda fosca. I aquesta l'he d'esborrar. Aquí és la part de dalt. Aquesta l'hauré d'esborrar. Molt bé. I aquesta part també l'he d'esborrar. Tot i que hi ha una zona aquí que l'hauré de pintar també. Val. Això està fosc. Aquí aquesta l'he d'esborrar. Per exemple, aquí li toca la llum. I ara ho podríem provar. Podríem provar de sombrejar, a veure què tal, com ens queda. D'acord? Doncs bé, venim a la capa, agafem el pinzell, agafem el color negre i comencem a pintar. Comencem a pintar aquí sense... no cal que anem en compte. Vale. Intentem pintar-ho. Si faig més petit potser el zoom més petit, com que no he d'anar gaire en compte, i fins i tot el pinzell més gran, per fer-ne més aviat, pintem tota la zona, que ha d'anar fosca. Llavors que aquí m'he deixat doncs, aquesta part d'aquí. M'he deixat aquesta part. I potser hi ha una part aquí doncs, que no l'hauria d'haver pintat. En tot cas, repassem-la. És molt fàcil. Passarem aquesta part amb el navegador, ampliant fent zoom i anant cap aquí baix. Treguem una mica de zoom, perfecte, i esborrem la selecció i la farem de nou. Aquesta part va esborrada. Aquesta part també va esborrada. Aquesta part d'aquí també va esborrada. Molt bé. I ara
pintarem aquesta part. Super. S'ha d'intentar anar a poc, amb això. No hi ha secrets aquí. Volem que ens quedi bé. Hem d'anar a poc. Bé, pintem. I tornem a tirar endarrere per mirar una miqueta com està. Vale, aquesta part del terra és la que hauríem de començar a netejar també. Per tant, selecciono. I aquesta part va esborrada. Molt bé, crec que tenim totes les zones pintades, algunes més bé que altres. Podem arreglar aquesta. Bé. Val. Ara tenim marcat on és la zona fosca, on va tota aquesta foscor. Ara és qüestió doncs, d'agafar la capa i baixar-li l'opacitat, perquè sigui una cosa més subtil. Fixeu-vos. Ho veieu? Ara només havem baixat així, ja la cosa canvia. Fixeu-vos, si el tanco, si l'obro, perquè tingueu present una mica l'efecte. L'efecte de volum. Ho veieu? Això ja ens dona tridimensionalitat. És el que buscàvem. A partir d'aquí es pot anar polint, es poden anar canviant els tons, es poden pintar les fustes, pintar-les, fer-li els detalls als taulons de baix, fer mil coses. Això ja ho deixo a criteri vostre, però fixeu-vos que la feina ha sigut molt senzilla en aquest sentit. Hem seleccionat les zones i hem baixat l'opacitat perquè sigui una mica més transparent. D'acord? Fins aquí, doncs, el vídeo d'il·luminació. Espero que us hagi agradat i seguirem amb altres tutorials. A reveure!